Alguns seguidors ens han dit que fem poques receptes de carn. I segurament tenen tota la raó. I avui en farem una. Avui farem costellam de porc amb salsa de soja i mel. Necessitarem un tros de costellam. En funció de la gent que siguem, serà més o menys gran. Jo he agafat mig costellam per dues persones. Aquest l'hem cuit a baixa temperatura. L'he cuit amb un aparell que manté la temperatura constant. Envasem el costellam al buit i l'he tingut durant 9 hores a 80 graus. Ara bé, si no tenim aquest mitjà per poder fer el buit i a temperatura constant, també el podem fer al forn. El salem i el pebrem, igual com si el anéssim a fer a baixa temperatura, i tirem un bon raig d'oli i el posem al forn. Primer, una hora i mitja a 90 graus. I li anem donant la volta de tant en tant que es vagi fent uniformement per les dues cares. I després, una altra hora i mitja a 150 graus. Amb això ja tindríem el costellam cuit. Per fer la salsa, necessitarem 2 cullerades soperes d'oli, 2 grans d'all, la pell d'una llimona o de part d'una llimona, 1 o 2 bitxos, això és opcional, depèn de si us agrada el picant o no, 2 bones cullerades de mel, unes quantes llavors de sèsam i 120 mil·lilitres de salsa de soja. Començaré regenerant el costellam. El poso amb aigua que està a uns 80 graus i el deixaré 4-5 minuts que es vagi desfent tot el greix perquè el puguem utilitzar també per fer la salsa. Si l'hem fet al forn, no caldrà regenerar-lo, ja ho podrem fer passar en el següent pas directament. La salsa la farem molt fàcilment, és a dir, barrejarem tots els ingredients. Començo tirant la soja, seguiré amb l'oli, això per l'ordre que vulguem, es tracta de remenar-ho tot. Llavors hi posaré la mel, una cullerada, es nota que ja fa fred i la mel està ben presa, i una altra cullerada. Després continuaré, nosaltres com que ja sabeu que ens agrada el piquem, hi tiraré els 2 bitxos, una miqueta de sèsam, ratllaré també una mica de pell de llimona, recordem només la part groga, que si no la blanca és molt amarga. I finalment hi posaré els alls, que els picaré, els xafaré amb el picador d'alls. I ara això ho anirem posant al foc, anem remenant i ens interessa que vagi agafant una textura una mica de caramel, una mica espesseta. La salsa ja comença a reduir i ara ja el que vaig a fer és a treure els bitxos, ja ho han deixat el gust picantet i així ja no tindrem sorpreses a l'hora de menjar. Deixarem que redueixi un palet més. I ara ja passarem a marcar el costellam amb una paella. Ja tenim la paella calenta i fer una mica per cada cara. Això ho fem just abans de que la salsa ja s'acabi de fer. I ara que la salsa ja ha anat reduint, l'aniré tirant per sobre, de manera que la costella es vagi lacant.
Anem tirant-hi la salsa per sobre, perquè vagi quedant aquest color més lacadè. I en 3-4 minuts la tindrem ja preparada. I ara sí, que ja tenim el costellam llest per menjar. Esperem que us agradi. Molt bon profit!